les 7 cabretes estaven a casa. La seva mare li va dir, cabretes, cabretes, me'n vaig a comprar. No obriu la porta a ningú perquè si no entrarà el llop a menjar-vos. Toc, toc, obriu-me la porta, sóc la vostra mare. Ensenya'ns la puteta. Ensenya'ns la puteta. I com que era branca, li van obrir la porta. I els llops se les va menjar totes dues. Menys una. La més petita que es va amagar, a darrere del rellotge. I va venir la mare i va dir, què ha passat aquí? El llop se les ha menjat totes les cabretes. I se'n van al bosc. Li van obrir la panxa. Les cabretes van cridar, mare, mare. Va sortir. Després li van posar pedres i li van cosir la panxa. I el llop, com que tenia tanta set, van a beure aigua al riu, però com que les pedres pesaven tant, el llop es va ofegar i les cabretes se'n van ben contentes a casa.